I abans de venir cap aquí, ha trucat el meu cap de premsa i diu, porta't una gorra perquè aquí us fregireu de mala manera. I és casual, trobo una gorra a casa, me l'emporto i veig que posa Icebreaker, trencaixels. És la força que hem de tenir. Hem d'estar forts, hem d'estar forts. Però la força no la té una persona sola. Jo sempre dic, la força la tenim si tenim partits forts. La força a mi me la dona ser de junts. La força te la dona la teva família. I la força me la diu que en Puigdemont em digui tries, presenta't. Això és el que em dona força. Escolta, estem aquí i us dono la benvinguda. Us la dono com exalcalde, però us la dono ja com a futur alcalde.